alumnes. Avui us proposo fer una flor amb diferents cucurutxos que anirem enganxant a tot el voltant. Primer necessitem una base de cartró. Jo l'he feta de 28 centímetres, sí? És molt gran, us sortirà una flor molt gran. La podeu fer més petita. Per exemple, he tallat, això és d'una revista, he tallat els quadres 12 per 12, 12 centímetres per 12 centímetres, i és tan senzill com agafar el quadrat, sí? Fer un cucurutxo, o podeu enganxar amb cola blanca. Però és molt més ràpid agafar cinta adhesiva i enganxar-la i ja tindrem el nostre cucurutxo. D'acord? Vinga, comencem a enganxar-los. Comencem a enganxar. Cola blanca i més o menys en aquesta alçada. D'acord? I anirem enganxant tots els cucurutxos. Vinga. Molt bé, ja heu anat veient com he anat enganxant tots els cucurutxos. Si teniu silicona calenta, utilitzeu-la perquè anireu molt més ràpid. La meva flor és molt gran i m'hi ha estat molta estona. Us aconsello que la feu més petita. Sí? Per exemple, en comptes de retallar els quadres de 12, doncs els podeu fer de 8 o de 10. D'acord? La rosa del mig l'he fet igual que les roses que us vaig proposar per fer per Sant Jordi, aquesta rosa d'aquí. Veieu el centre? És una feinada, però crec que el resultat val la pena. Espero que us hagi agradat la meva proposta i molta salut, famílies. Cuideu-vos.